Hola, em dic Òscar i ets una persona benvinguda a la meva furgó. Escolta, m'acompanyes una estona que he d'anar aquí a la vora, seran 7 minuts, una cosa així. Què et anava a dir? 5 rellotges que em roden pel cap. Mira que com plou, Va fent saó, que és una expressió que m'agrada molt, això de fer saó. Què anava a dir? Aquest rellotge que estàs veient ens presentaré 5 rellotgets. 3 Timex, tu. 3 Timex, un Bulova i un Hamilton. Aquest, de color rosa. És el Timex... És igual, no em diguis dir-te el model, és aquest que estàs veient. És que a la foto no li fa justícia. És molt volumètric, és una capsa de volums. Mira tu si tens oportunitat, entra al web i mira't una foto en concret que està així. No sé si sí que la trobaràs. Vinga, fes l'esforç. Vinga. M'agrada perquè jo mai he vist rellotges de dones. He vist rellotges petits, grans, d'aquest color o d'aquest altre. I aquest concretament em ve molt de gust tindre. Un toc de color al canell. Què et sembla? M'agrada molt, sí. Espera, que pujo aquí. Vale. Aquí vinc molts cops passo per aquí a entrenar, camí del Garraf, saps? Clar, no faig carretera gran, faig carretera petita, però avui he volgut tornar per aquí perquè hi havia... Total, que havia de fer una coseta que no ve... No d'allò. Escolta, el següent. Un altre Timex, que aquest quadradet ha sortit ara, tu. Ves que m'encanten, a mi ja ho saps, els rellotges quadrats, per això de la quadratura del cercle, que trobo que encara és més ajustat que fer el sol. El sol ja sé que dona l'hora, també. Però jo ja t'ho faig una mica quadrat i els disfruto molt, els rellotges quadrats. A més, el canell, el que veiem del canell, és una porció quadrada o rectangular del nostre cos. No veiem la rodona sencera del canell. La imatge que tenim del canell és patapam. Mira't el canell. Veus que no veus una circunferència, un tub. Veus un pla, és a dir, més aviat veus el quadrat del teu canell. M'agrada com queda. Espera, que deixo passar. Que ve un altre furgo. Tira cap a... Sí. Bé, m'ha fet així amb la mà, tu. Que... Mira com va fent. Com m'agrada M'agrada aquesta... Això em recorda molt al Segrià, saps? Per aquí, pel delta del Llobregat, tot és pla, també. I jo m'agrada molt la muntanya, però mira que jo m'he criat a pla. Ves per on. Bé, següent. Ha sortit ara mateix. Ara fa 5 minuts ha sortit. Aquest Timex, que fa una... Sí, és de camp, de pilot, el que vulguis. És aquest. També m'agrada, és una opció, tot i que el meu Seiko que tinc, el 5 Sports, ja és pràcticament aquest. Però la idea aquesta de crec, si no recordo malament, és de 36 i és a corda. Això de tornar a la corda fa patxoca. Quina pena que no ho tinguin en blau. Ara estic amb la dèria dels blaus, tu. I, tot i que, mira't el vermell que tenen o el groc. El vermell és un to... No anirem enlloc amb aquest m'estàs acompanyant i m'estàs fent companyia aquí a la furgó mentre vaig on he d'anar, però és rellevant aquest vídeo. T'ensenyo els rellotges que em compraria ara mateix i que no... Home, no és una boixeria pensar que podria arribar a agafar un d'aquests. Ara el següent que vindrà és aquest.
el Super Seville del Bulou, aquest que és Electroduende, que té un mecanisme molt fi, molt ajustat, té el quars, li han fet clac, dues incisions més i vibra d'una manera més ràpida i ho fa més precís encara, vale? Jo la precisió ja te la regalo, perquè més o menys arribar a l'hora ja va bé, minut amunt, minut a baix. La forma també, aquí destaco la moneda és a dir, aquest rellotge, a banda d'això que he dit de l'altre, del Timex, que m'agraden els quadrats, el fet de fer moneda en aquest bisel estriat que té, m'agrada perquè ja li fa valor al temps, saps? Fer-ho monetari, absurdament monetari el temps, sense valor econòmic, amb valor. Fica en valor el fet aquest de viure el temps. Tu ara treus rellotges i el que està passant aquí, que vaig d'un lloc a un altre, al final podríem comptar quilòmetres i temps. Però no... És que tinc al cap aquest altre de rellotge, aquest. Aquest... Ai, que s'està convertint en el meu preferit. Ahir vaig anar a provar-me in situ per primer cop, ja vaig anar a veure... Em vaig provar el Hamilton Khaki, el Murph de 38. Molt xulo, però... molt xulo, però... Aquest és de quars. Cuidado, Si no vaig malament és de 38, no sé si de 38, crec que sí que és de 38 o de 36, ves que no sigui de 36. Aquest és de quars. Això és un bany d'humilitat per a mi. No agafar, ves que no agafi aquest en comptes de l'automàtic, del Murph. Perquè és que crec que és molt més senzill, aquest. Sí, no té totes aquestes virgueries el que significa dur aquest animal viu, no? que és els mecànics. Mira, veus? Hem passat, però no pensis que ha parat gaire. Però bueno, escolta, jo he de marxar. Vinga, gràcies i recorda que un rellotge i un dibuix fan biografia 10, abrupte al final.